Molt bon dia, director general, inspectors, docents, professors, mestres, conferenciants d'avui, subdirector, cap de servei, amics i amigues, tots estem contents i contentes de poder ser aquí. També de donar les gràcies, moltes gràcies, perquè va anar molt bé, a tots els responsables de Vox Prima, que ens vau acompanyar ahir també en dibuixar els pensaments de la innovació. Per tant, també a vosaltres moltes gràcies. La tarda d'ahir, amb la presentació inicial de l'honorable consellera i el secretari de Polítiques Educatives, també amb la conversa dels dos Jaumes, que avui també en tenim un aquí i li agraïm, amb la taula rodona dels directors de centres, ens van oferir moments de reflexió, idees al debat i el diàleg i ens van ajudar a obrir la mirada per plantejar-nos avenços en les metodologies, en les maneres d'ensenyar, en les maneres d'aprendre i també d'avaluar. Una mirada ampla per avançar des de la capacitat i del fer de cadascú, així com dels equips docents per aconseguir el màxim d'aprenentatges valuosos, potencials i perdurables per tots i cadascun dels estudiants. Avui el programa ens ofereix una nova taula rodona, en aquest cas amb la participació de les universitats catalanes i uns espais on dibuixar la innovació pedagògica des de diverses experiències dels centres educatius. Aquestes experiències de referència educativa ens permetran posar en comú processos innovadors amb estructures facilitadores de canvis planificats, reflexionats i avaluats. En aquesta petita introducció que tinc el goig de poder fer aquí amb vosaltres, crec que és important compartir les aportacions que ens heu fet arribar al voltant de la pregunta que us proposàvem quan fèieu la preinscripció. La pregunta era: amb quina idea relaciones la innovació educativa? Estem contentes i engrescats perquè hem comprovat que compartim unes mateixes inquietuds i sobretot constatem que estem treballant en xarxa per cercar junts i juntes respostes en grans reptes que tenim per garantir un futur educatiu de qualitat i equitat per a tothom. Les vostres idees ens han aportat una reflexió al voltant de 4 grans blocs. A partir de les vostres aportacions, com us deia, recollim la idea d'innovació des d'uns paràmetres de canvi i millora, de la necessitat d'incorporar metodologies globalitzadores, des de també la mirada inclusiva i des de suports de recursos i formació al professorat. En el primer bloc, de canvi i de millora, parlem del nou paradigma que ens porta a plantejar noves pràctiques basades en recerques i evidències científiques, noves pràctiques que es fonamenten en la reflexió, en el debat amb l'equip, en la creativitat, en el valor afegit de tot allò que proposem a les aules i als centres per avançar i aprendre i ensenyar més i millor. Des del Departament d'Ensenyament volem facilitar aquests canvis que condueixen a la millora des dels aprenentatges i des del benestar de tot l'alumnat i que aquests canvis es concretin directament en els centres i en les aules. En aquest sentit, creiem que els projectes educatius de centre compartits són la clau per donar resposta als reptes educatius que se'ns plantegen. En el segon bloc, recollim els plantejaments sobre les metodologies globalitzades que afavoreixen unes condicions d'aprenentatge motivadores i que desenvolupen aprenentatges competencials. Aquestes propostes, que de manera tan encertada heu anat assenyalant i que de ben segur aniran sorgint al llarg de la jornada d'avui i que giren sobretot al voltant de l'educació competencial per la vida, de la transversalitat dels aprenentatges, del treball per projectes, del foment de la creativitat, de la integració de les àrees artístiques, del treball cooperatiu, de la tecnologia a l'escola i a l'aula, de l'avaluació competencial
del treball integrat de llengües i contingut, de la importància del context i l'entorn i de les organitzacions escolars d'aula i de centre. En el tercer bloc que vam recollir hem agrupat totes les aportacions al voltant del concepte de la inclusió educativa, compartint fermament que la innovació ha de ser per a tothom i al llarg de la vida, i que això ha de ser en un marc d'equitat, d'igualtat i de qualitat educativa. I és des d'aquest marc que és possible la personalització dels aprenentatges i les propostes de les mesures i les metodologies basades en el disseny universal de l'aprenentatge que permeten atendre la diversitat de l'alumne. I sabem que només des d'aquesta mirada inclusiva podrem fer una escola per a tothom amb un projecte per a cadascú. Actualment, com sabem, tenim el decret d'atenció educativa a l'alumnat en un marc d'un sistema inclusiu que està a la darrera fase de la tramitació i que preveu mesures per impulsar la inclusió en les escoles catalanes amb l'objectiu de que tots els centres de Catalunya, tots, siguin al màxim d'inclusius. Hem recollit en un quart bloc les vostres aportacions sobre la idea de que tota innovació ha d'anar acompanyada de recursos i formació dels docents. Una formació que posa èmfasi en el treball en el propi centre, donant valor a l'aprenentatge entre iguals i el treball compartit i en xarxa. Alguns de vosaltres vàreu apuntar que una millora en l'actualització individual dels docents comporta també una millora col·lectiva, així com també que quan la formació és al centre, entre iguals i a partir del context i la realitat de cada centre, aquesta formació té un efecte directe en l'actualització individual. Els objectius de la formació del departament s'aglutinen al voltant d'uns factors claus d'acord amb les demandes de la societat actual que planteja dels centres educatius i també la que ens encarrega el mateix sistema educatiu. De fet, les vostres aportacions encaixen plenament amb aquests objectius i creiem i corroborem que en aquest escenari comú la innovació té el marc idoni per enfortir i consolidar unes línies de treball que ens permetin anar avançant en aquest gran repte que compartim i que, com bé diu el mestre Joan Combaello, ens diu: no hi ha problemes, hi ha reptes. El problema t'atura i el repte t'estimula. M'agradaria acabar compartint amb vosaltres el primer paràgraf de la Llei d'Educació de Catalunya del preàmbul, que diu: la societat catalana aspira a proporcionar la millor educació a les noves generacions i, més enllà, a continuar donant oportunitats educatives a tothom durant tota la seva vida. Sabem que aquest és un camí que estem fent i que hem de fer conjuntament, a través del diàleg, a través de la complicitat, a través del compromís i la implicació de tots els col·lectius que tenim la gran sort de compartir la possibilitat i la responsabilitat de millorar la qualitat d'educació del nostre país. Moltes gràcies per la vostra amable atenció, que tinguem una bona i profitosa jornada.